L'Euroregió Pirineus-Mediterrània és un projecte de cooperació política entre Catalunya, Occitània i les Illes Balears amb l'objectiu de crear un pol de desenvolupament sostenible del territori al servei dels seus ciutadans. Un organisme d'àmbit europeu que treballa per cohesionar i enfortir vincles entre els diferents actors socials, institucionals, culturals i econòmics dels seus territoris per a defensar interessos comuns i reptes compartits en els àmbits de la cultura i l'ensenyament superior, el creixement sostenible, la innovació econòmica i les noves tecnologies aplicades al turisme i la salut. Per a fer-ho possible, en els darrers 2 anys, l'Euroregió Pirineus-Mediterrània ha participat en 5 projectes europeus. Ha col·laborat en un centenar d'activitats, 70 reunions, 12 seminaris, 4 fires i congressos, un fòrum, 2 escoles d'estiu i 2 programes pilot de finançament europeu. Ha distribuït prop d'1 milió d'euros en projectes, subvencions, premis i ajuts. En total, ha mobilitzat més de 2.000 actors del sector públic i privat en el conjunt dels 3 territoris. Per què? Per contribuir a la construcció d'una Europa solidària i propera als ciutadans i visibilitzar l'Euroregió Pirineus-Mediterrània com un actor clau al sud-oest del Mediterrani en la construcció europea. Perquè ser Europa és fer Europa. Euroregió Pirineus-Mediterrània. Per una Euroregió creativa, sostenible i solidària.